Acabem de veure aquest vídeo de l'escola Gabriel Castellà i m'agradaria comentar les votacions i tots els murals que he vist pel fons. Què us sembla? Els comentem? Però totes les votacions, com ho heu fet? Primer el nostre professor ens va donar uns papers i vam tenir que apuntar els dos que volguessin que vinguessin aquí. Molt bé. I la nostra classe doncs vam fer el mateix, però la professora va escollir el nen que volia i... Molt bé. I aquí esteu els tres? Molt bé. I després també hi ha molts murals al fons. Expliqueu-me de què són. El que estem treballant aquest curs és a l'espai. L'espai. A nosaltres han tocat els Sputniks i ells les aurores boreals. Molt bé. I us agrada aquest tema? Sí. Molt bé. Ara sí, continuem amb el segon bloc. Ja us he dit abans 4 blocs. El segon és el de ciències, el de coneixement del medi. Preparats? Doncs atenció a aquesta pregunta. Digueu el nom de 6 països. Ja. Sí. Espanya, França, Itàlia, Alemanya i... La podeu ajudar, si voleu. Grècia. Resposta correcta. Molt bé. Molt bé. Segona pregunta de ciències. Atenció. Quins 3 ossos principals tenim al braç? Ja. Sense por. Cúbit i radi. Resposta correcta. Molt bé. I ara, última pregunta de ciències. Digues el nom de 4 verdures o tubercles que creixin sota terra. Ja. La pastanaga, el tomàquet, Sota terra. la pastanaga, Un moment. Resposta incorrecta. Donem rebot. 4. La pastanaga, la patata, el nap i Cosa que fa plorar. la ceba. Ara. Resposta correcta. I bé, ens trobem a la meitat del programa, hem fet 2 blocs, però abans de passar publicitat, perquè us volia passar publicitat perquè no féssiu forces, l'heu fallat i heu de petar aquest globus. Vale? Ara sí, passem 2 minuts de publicitat perquè els participants, científics i matemàtics, agafin forces perquè queden 2 blocs. No marxeu.